València és la cara pintada amb la senyera com a senya d'identitat. Els enormes vots dels que juguen amb els àngels. Votar en l'estadi sense rubor. La força del que defensa una il·lusió. La celebració descontrolada del que frega la glòria. La veu de l'estadi com a himne dels vencedors. La força dels que sempre s'alça recolzant-se en les banderes. Retalls de regatejos fascinants. Els tifos que pinten les grades de solemnitat. La elegància dels jugadors blanquinegres. La pell eriçonada davant la visió d'un acte irrepetible. Les llàgrimes respetuoses pels que estigueren i mai ens deixaren. Els títols, copes i trofeus que coronen un futbol amb empremta. 90 anys d'una vida de futbol que tots nosaltres farem eterna.